A Catalunya Ràdio, de 3 a 7. La tarda de Catalunya Ràdio. Amb Òscar Fernández i Elisenda Querot. Passant 7 minuts de les 6. El cos humà té molts més microbis que cèl·lules. Epa la dada, ja sigui sobre la pell o a les diverses cavitats del cos. Ens acompanyen a tot arreu entre 100 i 200 bilions de microorganismes. I aquests microbis que ens acompanyen sempre són de milers d'espècies diferents. Ningú sap ben bé quantes ni quina funció exerceix cada una d'elles. Aquest és només un dels molts misteris sobre l'anomenat microbioma humà. Josep Maria Mainat, bona tarda. Bona tarda. A veure, tots aquests microbis que portem al damunt, com aquell qui diu, que venen amb nosaltres, que viatgen amb nosaltres, són bons, són dolents, són amics, són enemics, ens hem de desfer-nos d'ells, ens hem d'acollir com a bons amics i bons germans? Què hem de fer? N'hi ha de tot, n'hi ha de tot. En qualsevol cas, han nascut amb nosaltres i moriran amb nosaltres, o sigui, sí, els portem sempre al damunt. Allò que diuen que et mors sol, no et mors sol? No, què va. Tota la teva microbiota va amb tu. Sí. A veure, només a la superfície, a la pell, tenim 100.000 bacteris. Sembla molt, oi? Doncs et dic que són 100.000 bacteris per centímetre quadrat. Ai, per favor. Sí, per tant, aquí és que no ho podem calcular. No, però pensa que és com si portéssim tot el dia al damunt una espècie de vestit microbià, des del cuir cabellut del cap fins a la punta dels peus, tota una cobertura de microbis. O sigui, no anem mai despullats, tampoc, no? No, cobreixen els microbis, no? Pica una mica, no? Com quan parlem de polls, Pica una mica tot, no? Però escolteu, els microbis, que han dit si amics o enemics, molts microbis, la majoria, treballen per nosaltres. Hauríem d'estar agraïts. Sí. Tenim els microbis subcontractats. Sí. Esclavitzats. Si la pell no hi nedessin tots aquests bacteris, perdríem l'equilibri immunològic i tindríem una malaltia que es diu psoriasi. És a dir, que el fet que hi hagi aquests microbis treballant entre ells i tal, la pell, hi ha moltíssimes espècies diferents de microbis, perquè quan hi ha microbis, bacteris, generalment, hi ha de moltíssimes espècies diferents. Tantes que ni els científics saben quantes, diguéssim, oi? I ni tampoc saben perquè algunes espècies se senten més còmodes vivint al colze o vivint al melic, o vivint a la mà dreta o a la mà esquerra. Els microbis de la mà dreta són diferents dels de la mà esquerra. Això t'anava a preguntar. O sigui, el microbi de cada part del cos és diferent dels d'una altra part? I de cada persona, a més a més. És a dir, els meus microbis no et poden passar tu i quedar-se de la meva mà a la teva mà? Sí, també. Sí, però vull dir-te que quan s'instal·len els microbis a la nostra pell, no se sap per què uns tenen preferència per uns llocs i uns altres per uns altres. Per exemple, el melic que hem parlat abans. Parlem de melics. Parlem de melics. Un grup d'investigadors de la Universitat Estatal i Museu de Ciències Naturals de Carolina del Nord, Amèrica, oi? Ha publicat un estudi sobre els resultats d'un projecte que l'anomenen Belly Button Biodiversity Project. Carai, escolta'm. Belly Button. Projecte de la biodiversitat del melic, per entendre'ns. Molt seriós tot això, Sí, que és seriós, sí, és molt seriós, sí. Veuràs, us explico. Però mola molt, aquests senyors a casa seva dient farem un estudi del... Belly Button Biodiversity. La macrobiota... M'agrada el nom de la universitat, Universitat Estatal i Museu de Ciències Naturals de Carolina del Nord. Una universitat i un museu. Està bé? Sí. Per tant, és un estudi seriós, Seriós, totalment seriós, O sigui, a veure, us ho explico. En aquest estudi van agafar mostres de bacteris de 500 persones diferents, val? I els van analitzar. I van tenir una sorpresa molt important, que en aquests... Perdó. És que ara està obrint la seva tablet, hem de dir que portes... Tinc la xifra, i ara te la diré, Una tablet mesura tele, Has de portar un carretó per moure aquesta tablet. Sí. Aquí ho tinc. Van agafar mostres de 500 melics, vale? I van identificar un total de 2.368 espècies diferents de bacteris, els melics. 2.368 només el melic, vale? I estem parlant de melics que se suposa que eren més o menys nets, diguéssim. Perquè si no, hi ha cosa varia, Melic és una zona lletxota, per no tenir-la neta, I a més l'estudi especifica que 1.458 d'aquestes espècies eren desconegudes. Imagina't. No sabien ni què eren. I algunes dels bacteris detectats estaven totalment fora del seu context habitual. Hi havia un melic que tenia dos tipus de bacteris que se'n diuen extremòfils. Extremòfils. Que són uns bacteris que poden viure en condicions extremes, com els casquets polars o les xemeneies radioactives o llocs així. Vull dir, no vull ni imaginar-me com estava el melic de la persona en qüestió, però la qüestió és que tenia uns bacteris.
l'equip d'investigadors, animats, engrescats amb el resultat d'això, ara diu que faran un estudi sobre la biodiversitat de les aixelles. O sigui... Ai. Tots zones calentes, diguem-ne. No, a més, un dia no tenen un altre lloc. Dius, escolta, no, mira, miraré, jo què sé, el braç. No, Bé, aixella. Parlant de bacteris, mira una cosa, això us interessarà. On hi ha menys espècies diferents de microbis, no el cos humà, és darrere de l'orella. Darrere on n'hi ha menys. Sí, darrere de Darrere l'orella. l'orella? Quantes n'hi ha darrere l'orella? Quantes? 19. Ja veus tu que poques, Home, però darrere l'orella és una zona molt concreta perquè n'hi hagi 19 de diferents. Vull dir que Sí. trobo que són bastantes, molt menys que en altres zones. Però mira que les mares, oi, sempre han insistit. Sí. Oi? Renteu-vos bé darrere de les orelles. Darrere les orelles. Potser és per això. Potser és per això ja no s'hi posen perquè coneixen el component mare. No. O sigui, les mares tenen una insistència que no té cap base científica. Darrere les orelles... Si en algun lloc no s'ha de rentar tant, és darrere les orelles, que hi ha menys microbis que en Ja els hi altres direm. zones. Sí. Està bé. Però el que voldria parlar avui, més que dels que hi ha sobre la pell, són els que tenim a dintre, vale? Perquè n'hi ha tants, moltíssims més que la pell. Bilions i bilions més, diguéssim. Sempre quan dic bi, tu passes, al començament has dit bi i has recalcat una mica la B, Amb la B, perquè quan hi ha bi vol dir Bilions. milions de milions. Clar, és una xifra que jo no ens podem ni imaginar. No, clar. Milions de Inabastable. milions. Hi ha molts zeros, però no ens podem ni imaginar això. No. Quanta gent és, oi? Doncs hi ha més d'un centenar de bilions en el sistema digestiu. D'almenys 400 tipus diferents, vale? Alguns s'ocupen dels sucres, treballen per nosaltres, Alguns s'ocupen dels sucres, altres s'ocupen dels midons, altres s'ocupen de tenir ratlla, altres... Per això, de vegades, quan no tens la microbiota bé, Exacte, a l'estómac, exacte, per exemple, pots tenir males digestions. Exacte. Hem de tenir la microbiota que són el conjunt de tots els microbis que tenim a dintre, diversa i saludable, no? A veure, ells col·laboren activament en la nostra digestió, com us he dit, sintetitzant vitamines, metabolitzant sucres, i quan convé van a la guerra contra altres microbis patògens. Val? El cas és que també a vegades, com a resulte de la fermentació dels carbohidrats, produeixen olors, no? Però bé, és un pecat menor, oi? A mesura que hem anat coneixent, d'això és el que volia parlar avui, però això és com ha sigut com la introducció. Això és la prèvia, d'acord. A mesura que hem anat coneixent millor com actua aquest exèrcit microscòpic, l'hem anat posant a curar malalties. No solament malalties gastrointestinals, com seria lo lògic, no? Sinó també altres malalties que semblen totalment deslligades del que estem parlant. Com, per exemple, trastorns com l'obesitat, la depressió, l'autisme, l'Alzheimer, etc. Perquè els científics fa temps que estan veient que el microbioma pot tenir un paper no només en l'estómac, sinó en diverses malalties. Sembla ser que el cervell i el microbioma es parlen. I els científics m'imagino que volen saber què es parlen, no? Què s'estan dient entre Volen saber què ells. es vol parlar. No espiar-los, Sí, no, perquè no hem esbrinat exactament quins són els microbis que fan què o com. Sabem que n'hi ha molts, però quins microbis fan què o quins microbis fan com, això no ho hem esbrinat. Els estudis suggereixen, a més, que moltes espècies han de treballar juntes, és a dir, perquè un bacteri funcioni necessita la col·laboració d'altres bacteris que hi hagi allà. Val? Aleshores, per entendre millor com afecten els microbis a la nostra salut, han creat per primera vegada els científics un microbioma, diguem-ne, sintètic. És a dir, caca sintètic, diguem-ho així. És a dir, en el nostre microbioma, diguéssim, hi ha una cosa hi ha una malaltia que és molt habitual, més als Estats Units que a Espanya, que és la malaltia que provoca un bacteri que es diu el C. difficile, el Constitutum difficile. Provoca unes diarrees impressionants. Normalment aquest bacteri el tenim dintre el cos, però els nostres bacteris el tenen dominat. Vale? Ara bé, a vegades, si tenim menys diversitat o pel que sigui, aleshores aquest bacteri, el Clostridium difficile, s'anima I pren força, I pren força i provoca unes diarrees gravíssims. Només als Estats Units es diagnostiquen cada any mig milió de casos d'infeccions d'aquest microbi i més de 30.000 moren. És a dir, és greu. No sé per què aquesta part del món no és tant, però també, oi, diguéssim? Si és un bacteri que està com latent al nostre cos, el C. difficile. Que els altres bacteris el tenen controlat, però quan es descontrola pot causar-nos la mort. I sobretot es descontrola quan després, per exemple, d'un tractament d'antibiòtics o del que sigui, els nostres bacteris han rebaixat la quantitat i la diversitat, no? Per això van trobar una cosa. L'any 2008, un doctor que es deia Alexander Koruts, de la Universitat de Minnesota, va començar a tractar una senyora que patia una infecció d'aquestes. La senyora feia 15 mesos que tenia contínues diarrees i no se'n sortia. Havia perdut 30 quilos, havia de portar bolquers tot el dia i anava tan debilitada que havia d'anar amb una cadira de rodes. Home, deshidratada mínim, no? Aleshores, el doctor Koruts va analitzar la flora intestinal i va veure això, una greu mancança de diversitat. I va intentar un tractament que s'estava començant a fer i va dir, el vaig aprovar. I va intentar el trasplantament fecal.
Ui, a veure, transplantament fecal, eh? Mira, diem fecal per no dir transplantament de caca. Sí. Vale? Diem de femta. Femta, això, femta. Transplantament de femta. Vale? Vaja, Doncs de ara, cada vegada que diem femta, volem dir merda, perdó, eh? Sí, de femta. Que quedi clar, eh? Transplantament de femta, no? Doncs és exactament el que el seu nom indica. Una mostra dels excrements d'una altra persona s'introdueix als intestins d'una altra persona. Uau, perquè allà, diguéssim, que repobli, no? Exacte, que repobli... De microbiota. La microbiota, vale? Em sabria greu que, com que diguem ara, poguessin resultar desagradables, però us asseguro que no diré res que no sigui totalment rigorosament científic, oi? El donant, anem-ho dir així, oi? Perquè es necessita un donant. És un donant, sí. Va ser el marit de la senyora, després de comprovar que no patia cap infecció, només faltaria. Clar, només falta fotre una altra infecció, allà. El doctor Koruts, que es deia, va agafar una mostra dels excrements del marit, el va dissoldre en una solució salina i mitjançant un tub va introduir pel nas de la pacient fins a arribar al fons de l'estómac i allà va depositar. El resultat va ser espectacular. Espectacular. En 24 hores la senyora va millorar ostensiblement i en 2 dies ja estava completament curada de la infecció. I mai més la va tornar a patir. Esclar, en un examen posterior es va veure això, que la flora del seu marit havia repoblat la flora de la senyora i per tant la senyora estava bé. Deus pensar que aquest tractament, diguéssim, oi, va revolucionar la lluita mèdica contra el C difficile, oi? Home, jo pensaria que sí. Doncs no. Als Estats Units hi ha un organisme... Avui és el dia de les preguntes trampa, eh? Ens fan preguntes trampa. Sí, perquè abans també... Amb en Pol Entràs. Amb el Pol Entràs, el nostre especialista en economia, ens ha fet totes les preguntes adreçades a una resposta i quan dèiem la resposta, doncs no. I aquí tu també has fet aquesta pregunta. No? Truquen, obre. A veure, per tant, no, eh? No ho no, perquè hi ha un organisme als Estats Units que es diu Food and Drug Administration, FDA, que són els que controlen, han d'aprovar la utilització dels nous mèdiques. Però resulta que aquesta FDA només té 3 apartats. Medicaments, aparells i vacunes. Oi? I no tractaments... No, i les femtes humanes no hi entren. On ho haig de posar, això? No tinc carpeta. Perquè, esclar, a veure si m'entens, no és tan fàcil tenir quantitat suficient per trasplantar. Clar. O sigui, a una persona li han de fer un screening, que se'n diu, un estudi de tot com és per poder trasplantar, perquè aquella persona té una capacitat limitada de produir. Però hi ha gent que és molt productiva. I aleshores, no vull entendre més en aquest tema, però per això deia que han desenvolupat un microbioma artificial, no ben bé sintètic, és a dir... Ara ho entenc. Han agafat tota una sèrie de bacteris que se saben que estan directament dintre del cos humà i en un laboratori les han com sintetitzat, no? Les han creat, cultivat, i aleshores aquesta barreja finalment podríem dir que té les mateixes qualitats que un microbioma humà sa, sense haver d'anar a buscar persones i mirar-los i el no sé què. I com s'injecta? És també amb la sonda? Bueno, avui en dia els trasplantaments de femta que se'n fan ja no es fan per la boca, que és una mica desagradable, sinó que dormen el pacient i ho fan com si fos una colonoscòpia. Via rectal. I arriben fins a l'intestí i ja està, no? I sempre, gairebé el 100% dels casos funcionen, no? Però encara segueixen buscant el donant que se li ha de fer un screening i s'ha de mirar que pugui donar, no? Aleshores, el que passa amb això que estem dient que... Perdó, de què estem parlant? A mi perdut jo. No, que et deia que si, com s'administrava, no? És a dir, ara, de moment, dius que ho fan amb persones físiques. Estàvem parlant d'allò del... Clar, home, estàvem parlant el bio... No sé per on vas, en bio. Jo sí que sí. Ah, d'acord. Ara t'ho diré. Estem parlant de la microbiota sintètica, artificial. Molt bé. Quan la van crear, la van voler provar, no? I van agafar uns ratolins, pobres, sempre són els que s'agafen, no? I els hi van... uns ratolins que eren estèrils, en el sentit de que havien nascut sense microbiota. Estaven en un entorn estèril i tenien l'estómac lliure de qualsevol infecció ni qualsevol cosa. I els hi van posar dintre aquesta microbiota de prova, vale? I els ratolins, mica en mica, van desenvolupar un sistema immunològic perfecte. O sigui, s'ha vist que sí, que funciona. Que funciona. I aleshores, què té d'important això? Perquè, bueno, quina gràcia té això? Hem dit abans que no sabíem ben bé cada un d'aquests microbis quina funció té dintre l'organisme. I això és el que s'ha de desxifrar. Per què aquest microbi fa això i no un altre? Quin és el que ho fa? No en tenim ni idea. És impossible analitzar una femta humana i decidir això, perquè està tot barrejat, no? En canvi, si tenen allà com tenen 150 espècies concretes, poden dir, ara aquestes traiem aquesta i mirem què passa. Traiem aquesta i mirem què passa. I això ara, doncs, la comunitat científica està bastant entusiasmada perquè, a més ells proporcionaran aquesta fórmula a tothom que la vulgui fer servir i si en podrà investigar quins d'aquests microbis són els que poden solucionar una cosa o una altra. Per exemple, ja s'ha comprovat que si a un ratolí se li transplanten femtes d'un ser humà obès i un altre no,
el que se li trasplanten febres d'un ser humà obès és obès. Uau. És a dir, que la microbiota pot haver-hi una solució per l'obesitat. Si sabem quin d'aquests microbis són els que provoquen Ja, l'obesitat. però hem de saber-ho, no? I això és en el que estan. Clar, i també quins d'aquests microbis provoquen l'Alzheimer o l'autisme o el Parkinson, fins i tot, malalties cardiovasculars. A veure, el que voldria... D'haver d'acabar, no? No, vas bé. Vaig bé? Ah, vale. El que voldria dir, sobretot, és que la microbiota la microbioma o microbiota forma part de nosaltres mateixos i ens ajudarà. I quan sabem què fa i per què ho fa, veurem que moltes de les coses que van bé dins del nostre organisme i de les que van malament estan relacionades amb la microbiota. Nosaltres ens pensem que som un organisme i tal, i que tenim uns microbis, com han dit aquí, els caravans. No. Ells pensen que som nosaltres que formem part d'ells. Cadascú s'ho mira des de la seva òptica. Són milions i milions. De fet, nosaltres no podríem prescindir dels microbis, i ells podrien prescindir de nosaltres. Una altra hosta, els no, bacteris porten milers de milions d'anys al planeta abans que nosaltres, i quan nosaltres ens extingim com a espècie seguiran milers de milions d'anys. En canvi, nosaltres no podríem viure ni un dia sense aquests microbis, perquè ho fan tot, no solament dintre del nostre organisme, també fan lo de podrir les deixalles, o sigui, hi ha tota una sèrie de coses que fan en el planeta, no solament l'organisme, que sense els microbis i els bacteris no funcionaria. Per tant, això jo penso que hem de tenir una mica d'esperança de que en quan sapiguem com controlar la microbiota i posar-la a treballar a favor nostre, tindrem unes solucions a molts problemes que ara no sabem com solucionar. Doncs això serà en el futur. De moment jo me'n vaig amb la imatge que tinc bilions amb B de microorganismes que corren pel meu cos, per dins i per fora. Per dins i per fora, sí. On menys, per darrere l'orella. Però mola molt que el nou repte de la medicina sigui esbrinar què fa cada microbi de la nostra microbiota. A veure, microbiota és el conjunt de microbis. A vegades es diu microbioma. Microbioma és el conjunt de genomes de tots els microbiots, que n'hi ha molt més, que tenen molts més gens, tots junts plegats, que nosaltres. Per tant, això que et deia, estem en minoria, estem en minoria. Doncs, estimat Josep Maria, tornes la setmana vinent. Què ens portaràs? Ho saps ja? Ho has decidit o no? Jo sempre acostumo a trobar una notícia recent. Perfecte. La publicació aquesta que han dit d'aquesta gent que ha fabricat aquest microbioma sintètic és d'aquesta setmana a la revista 7. Perfecte. Per tant, jo busco una cosa que estigui d'actualitat i llavors m'esplaio. Per tant, avui que pensi. M'he trebat una mica perquè estava aquí amb el tablet que tenia unes dades i m'he trebat. No passa res, que microbiota... De què estava parlant? Tampoc és fàcil. Ha quedat clar. Queda clar. Josep Maria Mainat. Hauré de revisar la microbiota, no sigui cas que tingui un inici d'Alzheimer. Exacte. No. Déu vulgui que no. Ens veiem la setmana vinent. Una abraçada. Una abraçada. Adéu.